Hola, em presentaré a les eleccions al Parlament de Catalunya amb una idea simple i clara. Expulsar l'estat dels espanyols de casa nostra. Alliberar Catalunya de l'estat opressor que fa segles que la tenalla en el seu poder colonial. Derrotar l'estat espanyol i vèncer la guerra. Perquè això és una guerra. I les guerres no s'empaten, es guanyen o es perden. I durant una dècada hem donat el poder a Catalunya a un exèrcit de generals i de coronels que s'han dedicat permanentment a dir-nos que no eren prous, que no tenien prou poder i que la millor manera d'enfrontar el conflicte era rendir-se permanentment a l'enemic. Les guerres o es guanyen o es perden, i jo la guanyaré. La gent com jo, els independentistes que tenim una voluntat ferma d'enfocar aquest conflicte com el que és, una guerra per la supervivència de la nostra terra catalana, guanyarem aquest conflicte, perquè som prous per fer-ho i perquè tenim el poder suficient per aconseguir-ho. Aquesta és la voluntat que han de tenir els homes i les dones que es presentin a les eleccions a Catalunya dient que són independentistes. Prou autonomisme, prou processisme, prous vots independentistes traicionats a les urnes. És l'hora de guanyar. Podem guanyar. Hem de guanyar. I ho farem els independentistes. Visca Catalunya lliure.